cigarette, or in touch with the hookah pipe, say. Aquesta és la caixa B de l'institut. Com podeu observar, l'antic Egipte no tenim cap problema econòmic. Amb aquests diners ens comprarem una piràmide per viure tota l'eternitat i, naturalment, en el present. Bé, nosaltres, ell és el cap, la piràmide grossa serà per ell, però bueno, nosaltres també tindrem... Si cau alguna cosa, també tindrem una piràmide. Esto es el... La nòmina. La nòmina. Havia de ser un sobre. No. Havia de ser un sobre. Això no és el que toca.